Avui era el torn dels petits, però molts d'adults no han perdut l'ocasió de sumar-se a la festa. La Rueta de Palma ha omplit els carrers de color i fantasia. Bon vespre. 7 de cada 8 alumnes amb altes capacitats de les Illes no saben que les tenen. Pares i mares d'aquests estudiants demanen que el protocol per detectar l'alumnat superdotat sigui obligatori a tots els centres educatius de les Illes. Actualment són les escoles les que trien si l'apliquen. Ara mateix hi ha 1.600 estudiants amb talents especials a les Balears, però la UIB calcula que n'hi podria haver 11.600 més. La Conselleria d'Educació insta les famílies a denunciar inspecció educativa si pensen que els seus fills no reben l'atenció adequada. Aquesta és una de les notícies del dia, però n'hi ha més que vos resumim a continuació. Comencem. La Guàrdia Civil descarta que el cos trobat a la costa de Ciutadella sigui del barranquista desaparegut a Fornalutx. Els investigadors esperen que l'autòpsia que es practicarà demà ajudi a esclarir la identitat del cadàver. Les restes varen ser localitzades ahir cap vespre surant en aquesta zona. Ja ha començat la temporada alta de cicloturisme a Mallorca. Des d'aquest mes de febrer i fins al pròxim mes de maig, milers de ciclistes recorreran les carreteres de les Illes. Els treballadors del sector asseguren que l'afluència d'aquest tipus de turisme es consolida any rere any. Els esportistes destaquen el clima i la bona qualitat de les vies com a principals atractius de les Balears. El reconegut arquitecte danès Jan Gil diu que per fer ciutats més humanes s'ha de canviar primer la mentalitat de les persones. El pioner del moviment d'urbanisme humanista fa anys que defensa ciutats a mida de les persones. Demà oferirà una conferència a Palma. Un equip d'IB3 Notícies ha parlat avui amb ell. I també hem parlat amb Xavier Pericay, l'exdirigent de Ciutadans a les Balears, fa examen de consciència i repassa el seu pas per la política en un llibre que surt a la venda demà. Hi ha una cosa fonamental per un partit polític. Ha de ser útil, és el que els ciutadans li demanen, perquè al final si t'han votat i tu després no serveixes per res, és com si haguessis tirat el vot a la paperera. Ha de ser útil i ha de ser creïble. Aquestes dues coses solen anar alhora. I jo crec que nosaltres vàrem deixar de ser útils per moltíssims ciutadans dia 10 de novembre és quan es va constatar, però durant tot aquest període hi varen deixar de ser creïbles, clar.